l'art jo el concebeixo una mica com un estat de consciència. I aquest estat de consciència és un estat de consciència que et permet arribar una mica més a lo que és a tu mateix. Llavors, a partir d'aquí, utilitzar la figura, m'agrada molt utilitzar la figura, perquè la figura et defineix, concreta, et dona un anclatge més ràpid que no pas l'abstracció per poder establir un lligam amb una vibració concreta. Primer de tot, primer ho sento, després ho deixo reposar, després ho penso, després començo a desintegrar-la en trossets per veure ja què és el que vull dir realment. I quan tinc més clar el que vull dir, com dir allò que sentia o allò que he sentit, llavors començo a buscar quins són els elements o les paraules més adequades que tinc al meu abast per poder-ho explicar. A nivell de tecnicismes, m'interessa tot. Fins i tot m'interessen totes les tècniques d'expressió que jo no domino de cap tipus, que no les utilitzaré precisament perquè considero que darrere de qualsevol expressió o manifestació, sigui artística o artesanal, és igual, hi ha d'haver-hi ofici darrere, no? Per tant, però d'interessar m'interessen totes les tècniques i m'agrada també experimentar-hi. I em trobo molt còmode, evidentment, amb la pintura, però és que també em trobo molt còmode amb instal·lacions com aquestes que no estan a l'abast de la pintura, però és per dir altres coses. Aquests llenguatges tan rics que hi ha en el món de l'art, com és des de la música fins al silenci. Hi ha tot, no? Passant per totes les vibracions més condensades que seria el món de la matèria, és igual, el color, la visió, tot. El que trobo a l'espai urbà no és el... Sí, el que hi trobo, sí, m'hi trobo a casa, saps? Considero que més tard o més d'hora hem de prendre consciència de que l'espai urbà no és un espai aliè a nosaltres, sinó que és on més hores hi passem i es converteix en casa. Per això quan penges quadres a les parets, com això de Figueres o tot això que hi ha per Roses, penges quadres a les parets de tots, tan senzill com això, no? La instal·lació aquesta partia d'una base d'una filosofia una mica budista, que és aquestes banderoles que ha vist tothom, de colorets, que hi ha mantres escrits en allà. Els budistes diuen que allà hi ha escrits una sèrie de mantres i benediccions que el vent les va desfent en petites partícules i caiguin on caiguin porten benediccions, porten bon rotllo, porten benestar, caiguin on caiguin, caiguin a sobre de la terra, d'un animal, allò, no? D'aquesta mateixa manera vaig donar compte que hi ha molta gent, i quan dic gent dic éssers que han format part en un moment donat i temporalment de la meva vida, que ja no hi són, no? I sempre he vist que sempre m'havia quedat també alguna cosa per dir-los. I d'aquesta manera em vaig donar compte de que no sóc jo, sinó que som tots. Tots hem tingut algú a la nostra vida que pel motiu que sigui, perquè s'ha anat lluny o perquè se'ns ha mort senzillament, se'ns va quedar alguna cosa per dir-los. Llavors vaig brindar l'oportunitat de que si algú volia dir alguna cosa en algú que no li havia dit, algú que ja no hi és en el seu entorn, en la seva vida, que ho podia escriure de forma anònima, deixar-ho en unes urnes. Nosaltres ho vàrem transcriure en aquestes banderoles, les hem plantat aquí dintre, que és un lloc, com es pot veure, que té una certa vibració de molta calma i de molta llum. I deixar que la tramuntana, que al fi i al cap és la nostra aliada, a més la tramuntana, l'aire, el món de la comunicació, el món del pensament, s'ho vagi important i ho faci arribar als seus destinataris.